Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. La consellera de Salut, Olga Pané, ha visitat Martorell per fer un seguiment en primera persona de l'estat de l'evolució de les obres de l'hospital. Un hospital comarcal que dona servei a prop de 200.000 persones. Hem acabat tot el moviment de terres i l'apuntalament d'edificis, que ja li entrem al tema de les urgències i que també, abans de final d'any, surt el projecte executiu de la segona fase. Una nova fase que estarà dirigida a l'ampliació del servei d'urgències. I aquí hem de demanar paciència una mica a tothom. I per tant, escolta, el resultat final serà molt bo pels pacients, molt bo pels ciutadans i molt bo pels professionals, però ens queden pel davant uns 4 anys de fer una mica d'equilibris. Aquesta ampliació permetrà una millora del servei, tal com ha informat el director Jordi Trellis. Es guanyarà més de 18 cubículs i després redistribució de circuits per àrees, que jo penso que això és important. Tenir una bona àrea, la clau de la urgència és fer un bon triatge, perquè tampoc no s'acumuli tota l'entrada. Tot això serà el que farem en primer lloc. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, s'ha posat a la taula les problemàtiques que actualment pateix l'hospital. Hi ha moltes dificultats, no només a l'Hospital de Martorell, en general al món hospitalari del país, però que entre tots les anem tirant endavant. I que s'ha de treballar colze a colze amb la resta d'institucions d'acord amb la qualitat que mereix la ciutadania. Jo vull remarcar l'excel·lent col·laboració que hem tingut sempre i seguim tenint amb el Departament de Salut, perquè no pot ser d'altra manera, ho hem parlat moltes vegades, hem de treballar en xarxa i absolutament tothom és imprescindible perquè tinguem una bona dotació assistencial. Una visita que se suma a les que està fent la consellera per copsar la situació actual dels centres de salut a Catalunya.